Frustració. Avui m'han dit que s'acabava el contracte i encara que per una banda me n'alegro, de l'altra hi ha tota la paperassa que, com que no aconsegueixi tenir-lo a temps, no podré demanar l'atur. I la cosa és que no n'estic segura d'haver aconseguit cotitzar amb pressa els dies que em calen per passar a casa l'hivern. Ja noto la meva gola una mica presa. No sé ni tan sols per què la noto així, ja que jo sàpiga no hi ha hagut cap gelada, ni tan sols ha plogut, estem morts de calor per aquí. Però, en fi, espero poder tenir-ho tot a temps, encara que el problema també és per l'empadronament. Com que no tinc una llar per mi, he de mantenir el de no tenir un lloc per viure. Vull dir, un lloc fix i que sigui meu. Ho vaig tenir, però se'n va anar a la merda tot. I ara no tinc llar que em pertanyi, així que per als tràmits sóc com d'un puzzle una peça. On m'han d'enviar els documents? I on puc tenir el padró? El domicili fiscal ha de ser el teu propi. I si no en tens, doncs a casa dels papis. El que, com jo tinc les coses una mica de cul, doncs no vaig aconseguir encara un lloc per mi. I ara em venen amb la cosa que he d'anar a l'oficina, però no em donen cita per a la meva ciutat, sinó per a un poble que està a prendre. Vull anar a la meva punyetera oficina, anar caminant amb metro, però a la ciutat. Només necessito actualitzar les meves dades i no sé què és el que em demanaran. Això sempre em posa nerviosa. Vull una llar on guardar repòs.